Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. 15 anys d'experiència en automatització industrial. Aquesta és la nostra màquina de síntesi bovines. Alimentació flexible amb control visual CCD. Apte per a xips i components petits. Els components es poden col·locar amb safates o cintes. Perfecte per a peces variades i canvis freqüents. S'utilitza per a automoció, cosmètica, electrònica, medicina. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta. HJS Automation millora el treball i la vida. Gràcies per mirar.